No s'ha ganat el diferent. David el tiro, ja. Bueno, Ja estem quasi ja. Assistem 3, canvi del Portitxol. El que anem serà una jornada de pesca. Això intenta ser. Anem a bucear, Anem a repescar. a mirar peixos o el que els pijos diuen per snorkel. Així duem el cotxe tot carregat d'instruments de pesca submarina d'alta precisió. Anem a veure Com podeu veure també després. una merluçat per la playa. Bon punto. Així que després, a veure com queda això, si agarrem molt de peix, si podem sopar en ell, a veure què passa. Jo no vull sopar, jo vull sopar d'ell. Primera parada en el mirador del Portitxol. Ahí és on anem a pescar, bueno, a bucejar. Baix del penyó, així ja cada un fent les seues necessitats. Ja hem arribat tard per a veure-ho. I el millor de tot, que així bon dia. Aquí tenim a Colón. D'Ibissa. Anem a Real alta o baixa. I ja hem arribat. Bon dia, però estamos marejats de lo que pareix. Estem així els tres ja preparant-nos. Algú ja està preparat per entrar. Alguns encara no. I així tenim tot el material de buceig. Un viveret per clavar els peixos. En un tros de macarró para que flote. Això no va anar tan llegit. Els superarpons d'alta precisió que hem fet. Explica, Manolo, com els hem fet. Una varilla de paraigües. Una varilla de paraigües a mirar. Nugar un tros de goma. Això és d'unes ulleres de bucejar. Si no li peguem al peix, ens traurem un ull molt armat. Ara i de Tirarem i diferent. Yeah. Aixina, però baix de l'aigua. I així, pues, tot el que me falta per bucear. Aletes, ulleres, de tot un poc, rinyonera per clavar els peixos, imagina l'hora que tenen que ser. I una trampa molt sofisticada que hem preparat per clavar els peixos. Ensenya-la, Ivan. Tal vegada em subestima la intel·ligència dels peixos, però a veure el que passa. Així està. Una pedazo botella. S'agarra un erizo, se machaca i se fica ahí dins en una pedra o dos perquè se'n vaig al fondo i se tapa. Per ahí entren els peixos i no ixen. O això esperem nosaltres. Entren i ja no poden eixir. Madre. Arma de Ah, bueno. Máximo. Ja m'acaba de bucear. Així està la nostra gran pesca d'avui. Pica la guindeu i la leche. Tots aquests peixos. I a més de picar peixos, han picat meduses. El senyor Ivan ha picat una medusa, se ho mereix. El mar està avui fatal. Hem patit fred, mos hem pegat col contra les pedres. I quasi mos matem. Vamos. Total, per això peixets que hem fet. A una pica de medusa. Ah, esperen, clar, que així n'hi ha... Ahí estan els vius. Ara és mort també. Pitxe. Pequeñines no gracias. La bota del Tengan los precios. Però tenia que dir, atenció. Si m'ho veu la Guàrdia Civil o m'ho denuncia o se m'ho riu. Mireu això. Hi ha que tindre punteria. Mèrit per pegar-li. Mèrit. En fin, un altre dia més.